El Consell ha aprovat una declaració institucional contra les violències masclistes i ha acordat donar suport a la marxa estatal del dia 7 de novembre convocada per diferents associacions de dones del moviment feminista, entenent que la violència contra les dones és una problemàtica estructural causada per les desigualtats socials i la discriminació per raó de gènere, a la qual cal fer front i visibilitzar des de les institucions i des de la conscienciació col·lectiva i social. Desigualtats que tenen la seva màxima expressió, òbviament, en la violència de gènere i en l'assassinat de dones. Així mateix, en la pròpia declaració, el Consell es compromet a implementar polítiques públiques al si de les institucions per a previndre i lluitar contra l'erradicació de les violències masclistes. També se compromet a la promoció d'igualtat entre dones i homes des de la coeducació en les etapes primerenques i la deconstrucció dels rols imposats pel patriarcat, treballant amb les noves masculinitats i la feminització de la societat. També s'ha compromès el Consell al desenvolupament, estudi i reforma d'aquelles normes i mecanismes per a la protecció i suport a les víctimes de violència de gènere, i ja saben també que una de les primeres mesures ha sigut aprovar en el projecte de pressupostos una pujada de quasi el 48% d'atenció a les dones en situació de víctimes de violència de gènere. I també el suport a les víctimes que foren necessàries, reconeguent a totes les víctimes i també als seus fills i filles com a víctimes de violència masclista. Per últim, el Consell insta al Govern de l'Estat espanyol a considerar el terrorisme masclista com una qüestió d'Estat.